Hola, bon dia. Soc la Vedrana Lovrinovic, soc la professora assistent de literatura hispanoamericana a la Universitat de Sàtar. El meu vincle amb el món català va començar durant els meus estudis de filologia hispànica aquí a la Universitat de Sàtar i va continuar a Tarragona, on vaig fer un màster de llengua, literatura i cultura catalanes a la Universitat Rovira i Virgili. La primera tasca com a traductora va ser el 2012, quan vaig coeditar un llibre de poesia que només la Clarora Gomboli, fruit d'un taller que va organitzar el Departament dels Estudis Hispànics Ibèrics de la Universitat de Sàtar a la illa de Pasma. En aquest taller hi vam reunir un grup de poetes catalans i croats i alguns estudiants per traduir la poesia de Laia Martínez i López i Francesc Parcerisas. Des de llavors he seguit traduint la poesia i d'aquestes traduccions hi ha també la poesia de Pau Sif, Lluís Roda, al croat, i de Dr. Tajagić i Boris Marona al català. En quant a la narrativa, he traduït algunes obres curtes de Joan Ruiz de Corella, Maria Barbal, Mercè Ibarz i Joan Todó. Doncs aquestes traduccions es van publicar en revistes croates i d'altres es va emetre en programes de la Ràdio Nacional Croata. Personalment, i segons la meva experiència com traductora, diria que la traducció em sembla una resposta lògica, perquè la traducció és un diàleg entre dos mons, molt cops molt oposats, i diria que una bona traducció té en compte els elements de cada una de les cultures. I doncs crec que la tasca de traducció és fer més intel·ligible aquesta oposició cultural i reunir aquestes dues cultures. Darrerament, la literatura catalana està guanyant un cert protagonisme en el món editorial occidental, i ja trobem traduïdes moltes obres al croat, però la situació de la literatura croata i en quant a la traducció al català encara és escassa, i sense cap mena de dubte diria que aquest és un repte que hem d'afrontar en un futur proper, així com el fet de visibilitzar la feina que han dut a terme moltes escriptores i traductores per establir aquests ponts de diàleg.